Aquest és el nou edifici de serveis de la piscina municipal de Gironella. Dissabte va entrar en servei, tot i que encara s'hi està treballant en els darrers acabats. L'edifici supleix les antigues instal·lacions, ampliant-les i modernitzant-les. L'alcalde de la vila, David Font, creu que l'edifici respon a les necessitats dels usuaris d'una de les piscines més grans del Berguedà. La gent està molt satisfeta perquè s'ha fet un canvi molt notori de l'edifici que teníem dels anys 70 amb aquest nou equipament que hem posat en funcionament, perquè guanyem en comoditat, guanyem en, òbviament en qualitat i amb un espai que al final acompanya molt la zona esportiva en el seu conjunt, però sobretot la piscina, que al final tenim una de les piscines, en aquest cas de la comarca, doncs més gran segur, perquè és olímpica, però tenim molta zona verda on tenim molta gent del municipi, de comarca i alguns de fora que ens visiten, i en canvi no teníem un edifici que anés acord amb aquesta realitat, i per tant vàrem creure que era imprescindible de fer un nou edifici de serveis i també un bar-restaurant que pogués donar aquesta cobertura doncs, de qualitat vinculada a la piscina. La fusta és l'element principal del nou edifici. S'ha prioritzat la funcionalitat amb lavabos, dutxes i vestidors moderns, separats i amb elements ergonòmics. L'espai principal és el bar i restaurant, un equipament modern amb terrassa. Està pensat perquè pugui continuar funcionant fora de temporada d'estiu i es converteixi en el centre de la zona esportiva. Exacte, vull dir, la voluntat també era que, fruit d'això, acabéssim generant un espai on poguéssim dinamitzar una miqueta gastronòmicament el que és tota la zona esportiva, amb la zona d'autocaravanes, amb la zona del trial, amb el futbol també, el pavelló, i per tant que fos un espai més, en aquest cas, per donar aquest servei d'una manera doncs, especialment pensada per la gent que fa ús de la zona esportiva. En aquest sentit, el projecte ja preveia la construcció d'un petit espai complementari destinat a la pràctica de disciplines esportives combinades com el triatló, que es farà més endavant. De moment el que volem sobretot aquest any és que la gent en gaudeixi, que això funcioni, que la gent conegui encara més aquest espai de referència, i si això va creixent, doncs segurament haurem de plantejar algun altre tipus d'actuació. Però d'entrada, la piscina té totes les actuacions necessàries pel seu ús del bany, diguem-ho així, i l'edifici de serveis també. El que farem en el futur, que és el que ja teníem fet des d'un bon principi, és que això pugui acabar sent un espai d'entrenament per a triatletes i, per tant, que aquells que practiquen aquestes disciplines esportives doncs vegin aquest espai com un lloc d'entrenament i, per tant, això voldrà dir allargar la temporada d'obertura. El cost de tot el projecte ha superat el 1 milió d'euros, la major part dels quals els ha finançat l'Ajuntament amb fons propis. Les obres van arrencar aquest hivern i l'alcalde confia que es puguin acabar els detalls abans de finals de juny. Han durat 5 mesos i mig i falten alguns retocs en els propers 15 dies, per tant, haurem tancat amb els 6 mesos. El cost total, comptant la construcció, més tota la part de jardineria, mobiliari i equipament d'hostaleria, ens haurem enfilat gairebé el 1.300.000 euros, i d'aquests, de moment, 400.000 els hem fet amb subvencions i la resta ho estem assumint des del propi Ajuntament. La piscina de Gironella estarà oberta fins l'1 de setembre. Tota la informació sobre horaris, compra d'entrades i abonaments i serveis es pot consultar al web i a l'aplicació de Gironella.